D'aquí a dues setmanes s'haurà acabat poder travessar les vies. Adif, l'administrador d'infraestructures ferroviàries, que depèn del Ministeri de Foment, ha començat els treballs per instal·lar les tanques que impediran que es pugui travessar per damunt les vies. Aquesta és una reclamació històrica dels veïns del Poble Sec, però encara n'hi ha una altra, el pas soterrat. Verdaderament estem bastant, bueno, molt contents de que s'iniciïn les obres del tancament de vies i del pas soterrat pel perill que comporta, i així ens alleugerarem, bueno, s'alleugerà el perill que comporta les vies obertes i que no hi hagi el pas soterrat, que és una comunicació que ve molt directament amb el barri i que en un futur és la connexió més directa amb el parc de la Serreta, que és el parc més gran de Cardedeu, que inaugurarem la remodelació el proper cap de setmana. I ens han dit, Adif, que després del tancament de vies comencen el pas soterrat. El tancament de vies té un punt positiu, oi? Seguretat per la nostra gent, però també té un punt negatiu. Deixen l'espai per la quarta via i, a més, per l'estació que han de fer, una subestació aquí. Això vol dir que perdem espai d'aparcament. A partir d'ara, doncs, només es podrà aparcar en un dels dos costats del terreny. Des de l'Ajuntament esperen que durant aquest proper 2010 canviï la fesomia de la zona de l'estació i que en un any el pas soterrat sigui una realitat.